El Festival Internacional de Música Pau Casals arriba a la seva 34a edició amb una àmplia oferta musical. El Cor Jove Nacional de Catalunya, l'Orquestra Camerata 21 o el violoncel·lista Julius Berger són només algunes de les propostes d'enguany. Els concerts tindran lloc a partir de les 8 del vespre i l'horari variarà depenent de l'actuació. La major part dels recitals se celebraran a l'Auditori Pau Casals del Vendrell, tret del concert del dia 9 d'agost de l'organista Jan William Jansen, que tindrà lloc a l'Església Parroquial del Vendrell, i els concerts del Festival Jove Música als Jardins, que es duran a terme a la Vila Museu Pau Casals. Durant la roda de premsa de presentació, el vicepresident primer de la Diputació de Tarragona, Albert Vallvé, ha destacat la importància del Festival Internacional de Música Pau Casals i ha encoratjat els organitzadors a seguir treballant com fins ara per potenciar aquesta cita musical de primer ordre a les nostres comarques. El festival enllaça passat, present i futur i respon a 5 eixos fonamentals. L'atenció especial pels violoncel·listes i les obres per violoncel, la presència de les orquestres, la commemoració del tricentenari i l'homenatge a Pau Casals. Com es fa aquest homenatge? Amb les obres que s'interpretaran de Joan Sebastià Bach. Era per Pau Casals, Bach era un dels compositors més importants, per no dir l'important. Ell va redescobrir les 6 suites per violoncel sol i aquest any se'n tocaran dues de les 6, la número 1 i la número 3. També es podrà escoltar un dels concerts de Brandenburg, el número 3, el concert de piano número 1, el concert de violí i les diferents corals que s'interpretaran a l'orgue del Vendrell. L'Orquestra Camerata 21, representant de les nostres comarques, oferirà 2 concerts, un dedicat al mar i un altre dedicat a la nit. Amb 5 compositors, 2 catalans, com és el Toldrà i el Lluís Benejam, que enguany fem el centenari, un espanyol, que és el Joaquín Turina, i després 2 representants de l'altra banda del Mediterrani, un italià i un grec. El segon concert que dediquem a l'altra part important del Mediterrani, que és la nit, i dediquem una a la nit, amb la intervenció d'una de les millors figures del violoncel, com és l'Alexander Rudin, que serà, bueno, per nosaltres serà un gustasso poder treballar amb ell. I farem una obra que tampoc s'ha escoltat mai, que és d'un finlandès, de l'Aulis Salinen, i són unes danses nocturnes de Don Joan Quixot. Les entrades del 34è Festival Internacional de Música Pau Casals es podran adquirir de manera anticipada al Teleentrada. També es podran comprar al mateix auditori. El públic que vulgui assistir als concerts tindrà l'opció d'adquirir diferents abonaments i podrà gaudir de descomptes.